Aquest de l'Aleix és un tonto, És un imbècil. I fa pudor. Sí, és que és un impertinent, un cregut, un desgraciat, un bocaboll, un malparit, un porc, un... Magat. Exacte, un verbo. Quin bon dia que fa, M'agrada molt aquest programa, aquest. Sí, ressalta tots els temes. Perquè el Titanic es va enfonsar el 15 d'abril de 1912. 1 més 5 més 4 més 1 més 9 més 2, 23. Tens 23 anys! Tot és una broma. Ei, Aleix, com va anar la festa? Calla, no me'n parlis. On és l'Oriol? Ha anat al mercat a comprar. No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the way. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you like I've been there before. I'll be there for you 'cause you're there for me too. I què, Aleix, ja te'n recordes d'allò que vas fer? El què? Què vaig fer? Hòstia, no em diràs que no te'n recordes ara, tu? No, què vaig fer? Digue-m'ho. Sí, home, allò que... El timbre, Vull saber què vaig fer. Vull saber-ho! Mira, Aleix, potser és el teu amic. Què dius del teu amic? Hòstia! No volem bíblies. No. Un moment. Segur que no ens coneixen. Som els veïns del primer. Segona. Ell és en Patrici. I en Pancraci. I hem vingut a saludar-vos. Ben cordialment. Els hem posat un petit obsequi. Aquí hi havia... Un nyoqui. Però me l'he menjat. És igual. Déu... Són bona gent, aquells. Va, Vladimir. No endevinaríeu pas el que m'ha passat, Però aquest no és el lladre. He anat al mercat i m'he trobat la Margarita. I sí, el seu home de les papaies està a l'hospital. Diu que té una verga que li sucula, un pulmó esparracat i tot li peixa. Oriol. Dius el seu marit, el de Cal Persèfona? Però què estàs dient? Que tenim un nen rus al menjador. Xecoslovac. I d'on l'has tret? El collons l'he comprat. Però com que l'has comprat? És que avui he anat al mercat i... Que sí que era un bon home. Però no serà una mica violent? No, és un àngel. Què passa? Ho veieu que és un àngel? Bueno, ja podeu irte para casa. Aixeca-li! Tu mira, que t'ha tocat un viatge per anar a Notre Dame. Veus que bé veurem el seu perut. Doncs no. El seu pare sempre m'ha agradat, no sé, té alguna que m'agrada. No és... Ja, has adoptat el fill. Sí. No n'ets pare. No, però tenir un fill de puta a la casa va bé. No és tan normal com... Hi ha famílies que no ho tenen. Perquè no poden pagar-se Però, bueno, jo crec que hauria... No sé, a mi aquell nen em fa por. Hauries de tornar. Potser és una mica violent. Oriol, hem de parlar. Mira, que últimament en Vladimir està... Tocant els collons. I si no el fas fora... Li fotré un tret. Amb Vladimir ha estat un efecte de fàbrica. Però haurem de canviar per la Samantha. Per cert, a Palència ja no hi ha insectes pal.
La Chelsea!